La segona ponència va a càrrec de Josefina Governa, que venirà sobre reflexions al voltant de la vulnerabilitat i l'autonomia de la dona gestant en la maternitat subrogada. Margarita. Moltes gràcies. En primer lloc, agrair haver-me convidat i tenir l'oportunitat de fer aquesta presentació. Com ja s'ha dit, les dues ponents, tant la presidenta com la doctora Boladeres anteriorment, s'utilitzen moltes terminologies, diferents paraules per parlar d'una mateixa realitat i depenent d'on ens situem, doncs evidentment ja implica una perspectiva diferent. Ja s'ha parlat d'úter, de ventre de lloguer, de maternitat subrogada, de gestació per substitució i jo hi afegiria també els de subrogació uterina i gestant, fins i tot gestant portadora que apareix doncs, en algunes publicacions. La meva intervenció anirà enfocada sobretot des de la perspectiva de la dona que gesta, des de la visió de la mare subrogada i per tant intentaré parlar de maternitat subrogada malgrat que en algun punt pot ser que parli de gestació subrogada si em refereixo a aspectes que van circumscrits molt estrictament a l'embaràs. La meva intervenció anirà en diferents punts. En primer lloc, preguntant-me en què consisteix la gestació per substitució i sobretot si podem considerar-la com una tècnica més de reproducció humana assistida. En segon lloc, si existeix o no un dret a la reproducció per passar a la situació actual en el nostre entorn. Amb unes he posat conclusions provisionals, però crec que seria més dient dir-los consideracions finals i unes reflexions després d'aquestes consideracions finals. En primer lloc, i donat que jo vinc de la Facultat de Medicina i Ciències de la Salut de la Universitat de Barcelona, he agafat la definició de l'Organització Mundial de la Salut sobre la gestació subrogada, que en realitat el que està definit és la gestant subrogada com aquella dona que porta endavant, que lleva davant un embaràs, havent acordat que entregarà el bebè als pares previstos i que també especifica que els gàmets, els espermatozous i els òvuls poden venir dels pares previstos, dels pares comitents o de tercers. Curiosament, l'Organització Mundial de la Salut no fa esment a si aquest embaràs doncs, hi ha hagut una remuneració o és de tipus altruista. Des d'un punt de vista de l'Organització Mundial de la Salut, en les definicions no en fa esment. En quant als tipus de maternitat subrogada, ja s'ha vist abans que es pot haver dos tipus, una d'elles que és la total, la completa o la gestacional, en la qual la gestant no té una relació genètica amb l'embrió, és a dir, que l'òvul i l'espermatozou doncs, o venen dels pares comitents o de donants, o fins i tot doncs, pot ser un embrió que pugui venir d'un embrió sobrant d'una fecundació i que es pugui implantar aquest embrió a l'interior de l'úter. En tots els casos, la fecundació té lloc al laboratori i, per tant, el que s'implanta a la dona gestant és un embrió. També s'ha vist que hi ha la que és la parcial, la que en la qual doncs aquí sí que hi ha una relació genètica entre la mare que té la gestació i el fetus perquè l'òvul doncs, ve d'aquesta dona gestant. En aquest cas realment no seria massa diferent del cas que ja s'ha parlat abans, no? Doncs d'Abraham, que com que havia de ser pare del poble d'Israel i Sara no li donava fills, doncs finalment Sara va oferir la seva esclava Agar per tal de que tingués un fill. Realment la tècnica en aquest cas seria bastant senzilla, senzillament doncs, amb una inseminació artificial, posant semen a la vagina de la dona, doncs es podria esperar que quedés embarassada. Però també m'agradaria recordar que el cas aquest primer d'Abraham i Sara, Agar era precisament l'esclava, l'esclava de Sara. Per tant, ja ens porta a una situació de vulnerabilitat i de no autonomia de la dona que en aquest cas va fer de mare subrogada. No obstant, el que sí que veiem amb la completa, que és la que es tendeix
utilitzar, perquè es tendeix a que no hi hagi aquesta relació genètica entre la mare i el nadó, doncs hi ha una quantitat de, pot haver fins a 5 progenitors. Pot haver la mare genètica, la mare que porta l'òvul, el pare genètic, el pare que porta l'espermatozoo, la mare uterina, la dona que té l'embaràs en el seu úter, els pares intencionals, que pot ser un pare, una mare, dos pares, dos mares o una parella heterosexual, i per tant poden haver moltes combinacions. De fet, des de que apareixen les tècniques de reproducció humana assistida, ja existeixen varietats, perquè la donació d'òvuls i d'esperma ja fa molt temps que existeix i no ha generat massa controvèrsia. De fet, en aquests moments coneixem que la maternitat en el nostre context es té a unes edats bastant avançades, de fet l'edat de tenir el primer fill està al voltant dels 31 anys, i que són moltes les dones que tenen el primer fill als 40 o més enllà. Moltes vegades aquestes maternitats són amb òvuls de donants i això no genera cap mena de debat social. En canvi, sí que aquest debat social apareix, i apareix molt fort, quan parlem de que la dona el que porta és l'úter, és el que porta és la gestació. Aleshores, sí que apareix un debat important. Per tant, per què apareix aquest debat? Podria ser, des d'un punt de vista més jurídic, es diu que pot ser perquè es trenca aquest principi històric de que mater sempre certa és a dir, que des de sempre històricament hem tingut segur qui era la mare, i tots els debats sempre han estat al voltant de determinar la paternitat, que no era tan clara, i que potser al trencar aquest principi de seguretat jurídica, doncs pot ser que aquesta maternitat subrogada doncs es converteixi en més fonts de polèmica. Però, no obstant, jo vull anar una mica més enllà, penso que hi ha més explicacions, i aleshores ve la pregunta de si podem considerar la maternitat subrogada com una tècnica més de reproducció humana assistida. I també preguntar si, quan no hi ha vincle genètic, no hi ha vincle afectiu, és a dir, quan es vol separar aquesta mare genètica de la mare gestacional, doncs si així es pot evitar o no el vincle afectiu. De fet, hi ha autores i autors que diuen que existeix un reduccionisme important quan es considera que si no hi ha vincle genètic no hi ha afectiu, i fins i tot doncs hi ha autores i autors que, per exemple, un article de Kat Rothman en l'American Journal of Bioethics, en què afirma que els coneixements actuals sobre epigenètica doncs afirmen que l'ambient matern, l'ambient uterí, doncs influeix en que alguns gens s'expressin o no s'expressin, que per tant que el fet de que la dona no porti l'òvul no implica que no hi hagi cap mena d'implicació genètica. També algunes altres publicacions que no són de l'àmbit doncs de la bioètica sinó més en l'àmbit de la biologia també afirmen qüestions similars, com que l'entorn de l'endometri, l'entorn uterí, doncs sí que modifica la transcripció o l'expressió d'uns gens enfront d'uns altres. En aquest sentit, també sabem que l'embaràs és la transformació física i biològica més important que té lloc al llarg de la vida d'una dona. Això ho podem afirmar amb seguretat, perquè hi ha tot uns mecanismes neuroendocrins que són necessaris perquè el fetus es desenvolupi, i evidentment afecten el fetus però també afecten a la mare. Sabem que hi ha un canvi molt important amb les hormones, que els nivells de progesterona augmenten moltíssim durant l'embaràs, això és àmpliament conegut des de fa molts anys, però en els últims anys també s'ha vist que hi ha canvis que no afecten només a l'úter, sinó que arriben a afectar fins i tot el cervell, i es parla d'un cervell maternal.
se sap que hi ha o hi ha estudis que demostraven que hi havia un increment de la sensibilitat emocional de la gestant que la feia que després doncs, la feia apta per tal de que en quan nasqués el nadó doncs, pogués respondre a les necessitats d'un nadó, no? D'interpretar les necessitats que en l'espècie humana doncs, el nadó és vulnerable i necessita de moltes cures i durant molt temps i per tant podria ser doncs, que durant l'embaràs tinguessin lloc aquestes modificacions. Però últimament hi ha hagut estudis que fins i tot han demostrat, aquest és un estudi fet entre investigadors de la Universitat de Leiden i de la Universitat Autònoma de Barcelona, que han estudiat dones abans d'estar embarassades, amb desig de tenir fills, dones durant l'embaràs i a posteriori de l'embaràs, també homes, i amb tècniques de neuroimatge d'alta resolució han comprovat que hi ha modificacions en el cervell de la dona embarassada, quan està embarassada per primera vegada, en punts molt determinats, que fan un patró igual per a totes les dones, i que el que es van trobar, cosa que no esperaven, era una disminució de la substància gris i d'alguns punts que fins i tot es mantenia 2 anys després del part. En alguna zona no, en l'hipocamp, però en altres zones se seguien mantenint. Fins i tot aquests investigadors van arribar a fer un algoritme que permetia només mitjançant una ressonància, mitjançant aquestes proves neurològiques, determinar si una dona doncs, havia sigut mare o no havia sigut mare, només estudiant el cervell. Per tant, aquests canvis fan, encara que són, o sigui, una qüestió és les imatges i una altra és el significat que li donem a aquestes imatges. Sí que sembla que aquests punts que es modifiquen tenen que veure amb aquestes capacitats més socials, aquestes capacitats més emotives de tenir resposta a les situacions de les emocions, no? De donar resposta a les emocions. S'ha d'estudiar més quin és el significat exacte, però sí que és cert doncs, que s'ha pogut objectivar que aquestes modificacions existeixen. També se sap que hi ha cèl·lules del fetus que passen a la circulació materna, que s'acumulen en diferents òrgans, entre ells el cervell, i que es queden allà durant moltíssims anys sense saber exactament quin és el significat d'aquestes cèl·lules fetals que es poden trobar en el cos de les mares al cap de molts anys. Per tant, veiem que, a part de coses que ja sabíem, com que les emocions de la mare, l'estrès que pot tenir una dona gestant pot provocar un part prematur, això fa molt temps que ho sabíem, i també doncs, que durant l'embaràs hi ha uns canvis que predisposen a les dones a tenir comportaments de salut més positiva, per exemple, deixar de fumar, etc. És a dir, que això ja ho coneixíem, però ara en aquests moments doncs, coneixem més coses. Des d'un punt de vista antropològic, també hi ha estudis que s'han fet, sobretot, aquí hi ha un estudi de Teman i Berent, que van fer aquí entrevistes en profunditat a dones d'Israel i d'Estats Units que havien sigut mares subrogades. I aquestes dones afirmaven que no s'havien vinculat amb el fetus. Elles deien que no se sentien mares en absolut, deien frases com no és el meu fill i per això no tinc sentiments cap amb ell. Una altra doncs, deia la primera vegada que el vaig veure no vaig sentir res, el vaig agafar, li vaig fer un petó com hagués fet amb un nebot o amb el fill d'una veïna. Alguna altra deia aquest nen que hi ha al meu úter no és meu, jo el cuido, però quan neixi anirà amb els seus pares. No vull que ningú pensi que aquest és el meu fill, el meu bebè. Ells solien comparar el seu embaràs amb ser cuidadores, amb ser niñeres, és a dir, cuidaven d'aquest fetus que no seria per elles. Però sí que el que van trobar les investigadores és que el vincle afectiu que no desenvolupaven cap al bebè, sí que el desenvolupaven cap als pares o la mare comitent. És a dir, deien frases com vaig sentir un clic, no? Un fletxazo.
vaig saber en aquell mateix instant que ella, aquella dona, era l'adequada perquè jo gestés. Era, fins i tot deien, és qüestió de química, com la que tens amb la teva parella. És a dir, que desplaçaven aquest vincle del fill cap als pares comitents i sobre molt especialment cap a la mare quan eren parelles heterosexuals. Per tant, i afirmaven que sí, aquesta relació, perquè volien mantenir una relació molt propera amb els pares comitents al llarg de tot l'embaràs, explicar-los què és el que passava dia a dia, i afirmaven que si després aquesta relació es trencava, doncs que per elles era un procés de dol. També van veure les investigadores que les motivacions últimes que hi havia en aquestes dones doncs eren també d'un nivell superior, per exemple, doncs amb les dones d'Israel, doncs de cara al col·lectiu jueu, no? Que era una manera de perpetuar la dinastia. Per tant, a part d'aquest vincle, doncs hi havia una motivació superior. En el cas de les dones dels Estats Units, moltes vegades elles deien que ho feien per caritat, no? Per un sentiment religiós, que d'aquesta manera doncs sublimaven la motivació econòmica que hi podia haver també en aquestes maternitats. També m'agradaria fer un cert esment al risc físic de la maternitat subrogada. De fet, l'embaràs té un risc, sempre, en tots els casos, afortunadament en el nostre entorn aquest risc és baix, i hi ha un estudi molt ben fet que compara, fa una revisió de 1.795 articles que han estudiat el risc de la maternitat subrogada enfront d'altres tècniques de reproducció humana assistida, com és la fecundació in vitro o la donació d'ovòcits, i es troben doncs amb xifres similars a nivell de risc, és a dir, es troben que els embarassos múltiples oscil·len entre el 2,6 al 75%, que els parts pretermes, és a dir, els nens prematurs, amb gestacions úniques, quan només hi ha un fetus, es presenten entre el 0 i l'11% de casos, que la hipertensió durant l'embaràs és entre un 3 i un 10%, que la placenta prèvia o el desprendiment de placenta està al voltant d'un 4,9%, i també diuen que hi ha 3 casos d'histerectomies de dones que han perdut l'úter després d'una gestació subrogada, però acaben doncs concloent que el risc és similar a altres tècniques com la fecundació in vitro. No obstant, a mi m'agradaria comentar que no sé si no hi ha un cert biaix quan es compara una maternitat subrogada amb una fecundació in vitro. Normalment la dona que passa per una fecundació in vitro és una dona que ha tingut problemes per quedar gestant, que s'ha fet tota una sèrie de proves, que a vegades ja té una patologia de base o que fins i tot doncs ja té una edat, perquè tot aquest temps que ha passat en què volia ser mare i no ho ha aconseguit fins a arribar a la fecundació in vitro la fa més gran, mentre que les mares que tenen una maternitat subrogada són dones seleccionades. Dones seleccionades precisament per ser sanes i per estar en una edat adequada. Per tant, potser hi ha un cert biaix quan es comparen les dues poblacions. Si ho comparem amb la població general, per exemple, amb algunes xifres com xifres de l'Hospital Clínic de Barcelona referents a la població general, doncs diuen que la prevalença de placenta prèvia és del 0,25 al 0,5% i el desprendiment de placenta del voltant d'un 1%, per tant aquest 1,5% es quedaria per sota del 4,9% que troben els altres estudis, així com també Espanya és un país amb una taxa de prematuritat relativament alta, perquè està entre un 7 i un 8%, no entrarem aquí els motius pels quals hi ha uns índexs de prematuritat relativament alts, però fins i tot sense diferenciar maternitats úniques i múltiples amb la població general, i es trobaria també per sota d'aquest 11% que aquí afirmen amb la maternitat subrogada, amb un estudi metodològicament molt ben fet, però que compara la maternitat subrogada amb la fecundació in vitro. Vist, per tant, una vegada fet una revisió del risc i del cost físic i emocional que té la gestació subrogada per una dona, la següent pregunta que jo vull respondre és si existeix un dret a procrear. Jo crec que no, ja són molts els autors que diuen que no hi ha un dret a la reproducció en el seu aspecte positiu,
perquè si això fos així es podria exigir doncs, dels demés l'obligació de contribuir a aconseguir aquest fill desitjat i en cas de que no es complís doncs, es podria exigir, no? I per tant que el desig a la reproducció, és a dir, que procrear és un desig legítim de totes les persones i forma part del seu projecte vital, però quan parlem d'autonomia reproductiva o de drets reproductius i ens n'anem doncs, a la Conferència Internacional dels Drets Humans de Teheran de l'any 68 o a la Conferència Mundial sobre Població i Desenvolupament del Cairo de 1994, on es comença a parlar dels drets reproductius, referint-se als drets que tenen a veure amb salut reproductiva, doncs esmenten més aquesta, el reconeixement del dret bàsic de totes les parelles i individus a decidir lliurement i responsablement el nombre de fills que volen tenir a l'espai entre ells, tenir informació, el dret a no, que no hi haguin interferències en les seves decisions personals sobre si tenir o no tenir fills i sobre el moment de tenir-los o de no tenir-los, i per tant també demanant la legalització de les mesures i mètodes contraceptius i la legalització de l'avortament en alguns supòsits, no en el sentit de tenir un fill com a un dret. També sobre aquest punt es preguntava Mary Warnock, que ja ha fet esment la doctora Boladeres abans, i en el seu llibre de Fabricando Bebés de l'any 2002 també es fa aquesta pregunta. Diu, hi ha un dret a tenir fills? I ja al principi del llibre diu, vaig preguntar si era raonable o inclús legítim reclamar un dret a quelcom impossible. Crec que la resposta és que no. Els malalts terminals no tenen dret a la vida sense que importi el molt que vulguin desitjar viure. De forma anàloga hi haurà parelles que en les seves tentatives de tenir fills no donaran resultats. Aquestes parelles no se'ls haurà privat un dret, malgrat sí que s'hagin vist frustrats els seus desitjos. També Warnock considera que tot i que la procreació no és una necessitat bàsica que generi obligació i que per tant, segons ella, no existeix ni un dret legal ni una obligació moral a concebre un fill, no vol dir que la medicina o els professionals sanitaris no tinguin un deure de compassió, ella afirma, envers el patiment físic, emocional o moral que poden tenir aquestes persones pel fet de no aconseguir ser pares. I per tant sí que considera doncs, que és legítim que el sistema sanitari posi a l'abast d'aquestes persones els mitjans per tenir fills. I de fet en el nostre entorn la cartera de serveis del Sistema Nacional de Salut doncs, especifica que els tractaments de reproducció humana assistida que són legals, la fecundació in vitro o la fecundació amb òvuls donants es pot aplicar a dones entre 18 i 40 anys i en homes entre 18 i 55 i en el cas de crioconservació de preembrions, de parelles que tinguin preembrions congelats, doncs es pot fer la seva transferència a dones de menys de 50 anys. També en aquest sentit, l'informe del Comitè de Bioètica a Espanya també diu el deseo de una persona de tener un hijo, sempre parla del desig, por muy noble que sea, no puede realizarse a costa de los derechos de otras personas. I en aquest sentit també la major part del comitè entén que el contracte de gestació per substitució implica una explotació de la dona. També, de fet, en la primera, també l'Observatori de Bioètica i Dret també parla en aquest sentit, diu que no és legítim, doncs, que no hi han d'haver interferències en quant a les decisions personals de tenir fills o no tenir-los, quan parla de l'autonomia en l'àmbit reproductiu, però que no és un dret, sinó que en tot cas només ho seria en el seu aspecte negatiu i que sí que hi ha d'haver una llibertat de planificar la vida reproductiva, és a dir, el mateix que havíem dit fins ara. També la llei ja de l'any 88 sobre tècniques de reproducció humana assistida es feia aquesta pregunta en el preàmbul de la llei. I realment
es preguntava sobre la gestació amb una dona sola i la gestació per subrogació, i mentre que donava una resposta positiva al primer cas, a la gestació d'una dona sola, donava negatiu en el segon, i ja va redactar l'article 10, en el qual doncs diu que és nul de ple dret el contracte per una gestació, sigui en preu o sense, a càrrec d'una dona que renuncia a la filiació materna a favor del contractant o d'un tercer, que la filiació dels fills ve determinada sempre pel pare i que queda doncs possible la reclamació de la paternitat pel pare biològic. De fet, això s'ha mantingut en la modificació del 2003 i en la nova llei del 2006 sobre tècniques de reproducció humana assistida. Per tant, sembla que durant tots aquests anys no hi va haver una forta polèmica, donat que no hi va haver necessitat de modificar, i els articles estan redactats exactament de la mateixa manera en la primera i en l'última. Aleshores, si ens preguntem, això ens porta a preguntar-nos sobre la situació actual. Ja s'ha vist, s'ha parlat en la ponència anterior, de que a nivell mundial doncs hi ha una situació de prohibició, alguns països que ho prohibeixen. Normalment, a la majoria d'aquestes jurisdiccions que ho prohibeixen apliquen també sancions a les parts involucrades o als tercers intermediaris, donat que està prohibit. Després hi ha alguns altres entorns en què hi ha manca de regulació, també ho hem vist en el mapa, en alguns casos fins i tot doncs, perquè no hi ha possibilitat. Molts dels països de l'Àfrica no tindria massa sentit que tinguessin una regulació si ni tan sols tenen la possibilitat de les tècniques de fecundació in vitro, etcètera, necessàries per la maternitat subrogada. Hi ha uns altres entorns amb una admissió restrictiva en què doncs, sí que permeten aquesta gestació de tipus altruista, en què la dona gestant no rep pagament a canvi de la maternitat, i finalment alguns que permeten una admissió àmplia, com ja hem vist també, en què a més del contracte altruista doncs, es permet el contracte comercial, en què la dona doncs, té un pagament i també els intermediaris. A priori, doncs, Espanya estaria en el primer cas, ja ho hem vist amb la llei de tècnica de reproducció humana, però ens podem preguntar si realment el que hi ha actualment és una prohibició de la maternitat o només una nul·litat del contracte, perquè realment la llei de tècniques de reproducció humana assistida sí que recull regulacions i sancions en molt aspecte, però no en el cas de la maternitat subrogada, és a dir, sí que declara que no serà nul, per tant no serà vàlid cap contracte, però no preveu cap mena de sanció en el cas de que la tècnica doncs estiri endavant. Aleshores, i inclús hi ha algun autor jurídic en el que jo no hi entraré massa perquè no és el meu camp, en què parla doncs, que el que existeix en el nostre país és una cross-border surrogacy pel fet de que doncs, no hi ha, no s'ha, no, o sigui, es permet doncs, o poden haver agències que intermedien amb la gestació a altres països, pel fet de que fins i tot s'hagi doncs, pogut fer una fira de maternitat subrogada, i que ni tan sols doncs, això, o sigui, hi ha algun autor que diu que es podria en algun cas doncs, es podria incloure fent una lectura restrictiva de la llei com un cas d'adopció il·legal, però també fa èmfasi que ni tan sols es recull com una infracció lleu, donat que la llei de reproducció humana assistida sí que diu que doncs, aquelles infraccions que no estiguin estipulades com a greus o molt greus seran infraccions lleus, i que ni tan sols doncs, no s'ha tingut en compte mai en aquest sentit. I de fet, també l'informe del Comitè de Bioètica Espanya, i aquí agafo un text del vot particular d'Alfonso Vedate del final de l'informe, però que en el qual diu que l'informe ens recorda que el contracte és jurídicament nul, però que no cal oblidar que en si mateixa aquesta tècnica no està prohibida a Espanya i que per tant no porta cap sanció en cas de que s'utilitzi. Per tant, almenys per les persones més directament involucrades, com és la mare gestant i els pares comitents.
Per tant, com a consideracions finals, jo diria que hi ha arguments de pes importants perquè la maternitat subrogada doncs, no tingui lloc, perquè realment no es tracta d'una tècnica, no podem considerar-la una tècnica de reproducció humana assistida més, perquè té un cost molt alt per la mare gestant, no té punt de comparació amb una donació de semen, per exemple, i per tant, que de fet hi ha un desig legítim de procrear, però que no és un dret, que hi ha altres arguments que no desenvoluparé perquè no hi ha temps, com la manca de respecte a la dignitat de la mare i el nen que es veuen exposats a ser transferits, negociats o entregats, el rebuig moral o establir contractes sobre cossos o sobre persones. També tenim en compte que la pràctica realment altruista, dones que de forma altruista estiguin disposades, doncs és realment excepcional, que moltes vegades les compensacions pels gastos poden ser en algunes circumstàncies equivalents a pagaments i que també doncs, la protecció dels drets del nen que pot arribar a tenir una filiació molt complexa quan hi ha tants pares i mares que intervenen i que això pot interferir en el seu dret a la construcció de la identitat. En aquest sentit, i no m'extendré, doncs ja es va pronunciar el Parlament d'Europa malgrat la seva matització un any més tard i també l'informe de la relatora especial sobre la venda i explotació sexual dels nens de l'any 18, també tot i que especifica que el seu informe no va encaminat a la maternitat subrogada, però sí que es fa ressò del tema. I com a últimes reflexions, sí que per matisar una mica tot el que he dit fins ara, evidentment és evident que es tracta d'un problema internacional que té difícil solució des d'un àmbit local, perquè mentre estigui permès, o sigui, ho es pugui fer, doncs seguirà passant, que de fet la situació actual doncs, permet que es faci en altres països i que per tant es generin negocis i s'acabi explotant a dones que són molt més vulnerables, perquè són d'entorns molt més pobres, i que de totes maneres podria ser que si contextualitzem, i com que no tinc temps no explicaré casos, però que possiblement quan els contextualitzem cada cas, doncs potser hi haurien casos en els que tots hi podríem estar d'acord i que potser una absoluta prohibició doncs, no permetria aquests casos que poden ser excepcionals, però que en els que sí que hi podria haver un acord amb què sí que es podria fer. En el cas de que s'arribi a algun tipus de regulació, hi ha molts autors que doncs, diuen que hi ha d'haver un control judicial per garantir que realment hi hagi un consentiment i una molt bona informació de totes les parts i una gratuïtat del procediment en tant en quant no negoci per part de tercers o intermediaris, que és important establir criteris d'idoneïtat no només per la dona gestant sinó també pels pares comitents, com també es fa en els processos d'adopció, i que potser valdria la pena revisar els procediments i criteris. No té massa sentit que una dona no pugui adoptar per uns antecedents i que en canvi sí que pugui anar a un altre país a que una altra dona gesti per ella per poder arribar a ser mare. També la possibilitat de que la mare pugui revocar, és a dir, que pugui prendre les seves decisions fins a després del part, garantir als menors el seu dret a conèixer els seus orígens, i en aquí entraria el fet d'aquesta maternitat col·laborativa, és a dir, si hi ha d'haver un anonimat de la mare que en tot cas si gesta, doncs la seva intervenció no ha de ser reconeguda. De fet, abans es parlava del cas del Baby Cotton, de la mare anglesa. Aquesta senyora va gestar dos vegades, la primera d'elles de forma anònima i per amb un pagament, i a més es va trencar la seva relació. A més, en aquesta primera l'òvul era d'ella, per tant hi havia vincle genètic, però es va trencar tota relació amb els pares comitents, i després va tenir un cop el Regne Unit va legislar, va tenir una segona gestació en què sí que es va mantenir, en aquest cas l'òvul no era d'ella, però sí que es va mantenir una relació amb aquests pares fins i tot després de que es traslladessin a un altre país, i ella afirma doncs, que és important aquest reconeixement i aquest mantenir el contacte amb els pares comitents,
i també ella parla de quina ha de ser la compensació, no preu, però sí compensació pel que suposa el gestar un fill per una altra mare o per una altra parella. I per tant, però sí que m'agradaria acabar deixant pas que segurament una admissió restrictiva no acabarà amb el problema de l'afiliació dels nadons estrangers que neixen a l'estranger i que arriben aquí, però no obstant, això li deixo ja el pas al jurista, que segurament en sabrà molt més que jo. Moltes gràcies.